Per la rèplica té la paraula el diputat il·lustre senyor José Antonio Coto. Miri, senyora presidenta, senyores i senyors diputats, honorable conseller, vostè diu a partir de 2012 vostès tindran responsabilitats. Pot ser, és possible, o no. Però miri, el que és clar és que vostès tenen responsabilitats aquí i durant 2 anys han estat molt responsables del que ha passat al govern d'Espanya. Vostès han estat, durant els últims 2 anys, des del 12 de maig de l'any 2009, la crossa del senyor Zapatero. Van permetre que el senyor Zapatero aprovés la major tisorada social de la història, vostès, Convergència i Unió, que va congelar les pensions, que va produir la rebaixa en un 5% dels sous dels treballadors públics i que va eliminar, entre d'altres, el xegnador. I mesos abans, vostès havien permès que el senyor Zapatero augmentés el sostre de despesa en 27.000 milions d'euros, amb la qual cosa van ser conseqüents. Van permetre que el senyor Zapatero s'endeutés fins a les dents i, evidentment, després van tenir que ajudar-lo, ser la seva crossa, perquè portés a terme la major tisorada social de la història. I no en van tenir prou que encara vostès van permetre que aprovés i van donar suport a la seva reforma laboral i de la negociació col·lectiva. Per tant, vostès són corresponsables de la situació política que ha portat a terme el govern d'Espanya. I no dubti que nosaltres ens presentem en aquestes properes eleccions generals amb la voluntat de solucionar el forat que ha deixat el govern del PSOE amb la seva ajuda, amb la seva crossa. Miri, senyor Mascolell, del conjunt de preguntes que li he formulat en la meva primera intervenció, o bé no m'ha contestat, no sé si és perquè potser ja tenia una intervenció preparada o potser perquè no vol entrar en els punts que li he introduït a la meva primera intervenció. Miri, per això, senyor conseller, li torno a formular aquestes preguntes, a veure si ara sí que és capaç de donar-me resposta a les preguntes que li he formulat anteriorment. Senyor conseller d'Economia, atesa l'evolució de creixement econòmic i d'atur que portem durant l'any 2011, creu que es compliran les previsions del govern de Catalunya en termes de creixement econòmic i d'atur que van preveure en els pressupostos d'enguany? Pregunta que li he fet, no m'ha contestat, li torno a plantejar. Senyor conseller, en quant a l'impost de grans fortunes que va anunciar el president de la Generalitat des d'aquest faristol, què pensen fer? Demanar que ho apliqui el govern de l'Estat, la Unió Europea, o ho aplicaran vostès aquí a Catalunya? Calia un anunci d'aquestes característiques en ple debat de política general des d'aquest faristol per part del president del govern de la Generalitat de Catalunya per si al final aquesta nova figura impositiva l'ha d'acabar introduint el govern d'Espanya o la Unió Europea? Calia fer aquest anunci? Era necessari fer-lo des d'aquí si l'ha d'acabar aplicant el govern d'Espanya o la Unió Europea, tal com van dir després que anunciés des d'aquí el president de la Generalitat? Senyor conseller d'Economia, li torno a preguntar, no m'ha quedat clar del tot. Estaran aprovats els pressupostos de 2012 en l'any 2011 o es prorrogaran els actuals pressupostos? I el que és més important, senyor conseller, li he preguntat sobre quins han de ser els patrons de creixement de l'economia catalana en el futur, sobre on estaran els nous llocs de treball que permetin a les persones aturades tornar a disposar d'una oportunitat laboral a Catalunya. El futur de la nostra economia passa per un model de creixement diferent a l'actual, que ens permeti guanyar productivitat, que ens permeti transformar l'oferta de l'economia catalana. La societat catalana ha de saber quina és la seva previsió, si és que té previsió, si és que té voluntat de fer reformes. Senyor conseller, només a base de retallades en aspectes essencials no farà que l'economia torni al creixement econòmic, a la recuperació i a la creació d'ocupació. Sense creixement econòmic i creació d'ocupació, el deteriorament dels ingressos públics seran més elevats, les despeses s'incrementaran i les retallades i els ajustos encara seran més intensos. Fins ara, l'únic que hem conegut del seu departament i de vostè com a conseller d'Economia, a part de la política d'ajustos, retallades i els problemes de liquiditat, és que per un cantó vostè demana fragmentar fiscalment Espanya i per l'altre demana la creació d'hispabons i després inclús defensa la separació de Catalunya de la resta d'Espanya
a la presentació d'un llibre. Creu que això és una bona fórmula de generar confiança i certesa en els inversors, en les persones que han pensat en algun moment venir a invertir a Catalunya? Això és una bona manera, senyor conseller, de generar seguretat jurídica? Senyor Mascolell, el Govern de Catalunya té una tasca molt important a la transformació de la nostra economia. Vostès no poden llançar pilotes fora, com ha fet ara, sempre donant la culpa a una altra administració, a un nen, per vostès, denominat Madrid. Vostè no pot contestar amb lleugeresa... Senyor diputat, ha d'acabar. Sí, ja acabo, senyora presidenta. I sense profunditzar. No poden traslladar aquesta imatge de no dir el que faran o de sempre llançar-ho a una altra administració pública. Vostès han de ser responsables i explicar si tenen pensat i com tenen pensat canviar el model productiu, millorar la productivitat i afavorir la recuperació. Vostès, el Govern de Catalunya, tenen una responsabilitat que no poden deixar de costat, que no poden oblidar. Per això, senyor conseller, espero que ens pugui explicar quina és la seva agenda de reformes, si és que la tenen, per impulsar l'economia i en quins terminis, per tal que les persones aturades puguin tornar a disposar d'una oportunitat laboral a Catalunya i puguem tornar al creixement econòmic. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats, honorable conseller.